Bé, aviam, hem de trobar el nostre públic objectiu. Però, aviam, això no serà tan difícil, no? Ui, no, es veu que és complicadíssim. Has de fer mapes d'empatia, enquestes, entrevistes... De fet, per això t'he portat aquí. Aquí, al Puigterrà. Perquè es veu que aquí hi habita un sensei, un màster de la comunicació. Però si aquí no hi ha ningú. Bueno, precisament per això ve aquí, perquè ningú em molesta, bàsicament. ¿Quién ha osado perturbar el silencio de...? Ai, merda, que els premis són en català. Qui ha gosat perturbar la serenitat d'en Makator? Sensei Makator, hem vingut per descobrir el secret, per conèixer el nostre públic objectiu. Heu vingut per descobrir-vos a vosaltres mateixos. El que passa és que encara no ho sabeu. Però què diu aquest? Xxt, silenci! Com diu la rima, si la meva ajuda voleu, 3 proves haureu de passar. Però si això no rima. No rima, no? No. Xxt! Silenci, he dit. Si la meva ajuda voleu, 3 proves passareu. Ara sí. Veus com no era tan complicat? Ja n'hi ha prou. Voleu conèixer el vostre públic objectiu o no? La primera prova de les 3 consisteix en trobar una capsa misteriosa que s'amaga per algun lloc d'aquesta muntanya tenebrosa de Puigterrà. Perdona, no serà aquesta? Però d'on l'has tret? D'on l'has tret si portava un mil·lenni buscant-la? Gràcies, m'has recuperat la col·lecció de Magic the Gathering. La segona prova és un duel a mort. Entre vosaltres dos, ja podeu començar. Vinga. El que guanyi passarà directe a la tercera prova. Un, dos, tres, ja! Un, dos, tres, ja! Un, dos, tres, ja! Joder, tio! Ostres, us costa tant tot! Bé, és igual. Pito, pito, gorgorito, tu vens amb mi. Vine. Bona encaixada. Tu vens amb mi. D'acord, l'última prova i la més important de totes, escolta bé. Per entendre bé el teu públic, t'has de fondre amb el col·lectiu de la teva ciutat. Has d'entendre bé la gent de Manresa! I per això t'has de fixar en els meus moviments, no te'n perdis ni un. Et poses en aquesta postura i practiques l'art de... convertir-te en una cacatua. Així. Ara, calla, mira i aprèn. Cacatúa. Hola, yo me llamo como una cacatúa. Hola, yo me llamo como... Jo això no ho penso fer, i menys aquí al mig. Això no ho penso fer, vaja. Vale. Hola, yo me llamo como una cacatúa. Hola, yo me llamo como... Hola, yo me llamo como una cacatúa. Hola, yo me llamo como... Hola, yo me llamo como una... Lentament. Cacatúa. Sent la cacatúa. Cacatúa. Cacatú. Cacatú. Tú. Hola, yo me llamo como una cacatúa. Hola, yo me llamo como... Hola, yo me llamo como una cacatúa. Hola, yo me llamo como una cacatúa. Hola, yo me llamo como... Estic orgullós de tu. Sí, Ho hem fet bé, això. Molt bé, nois. Heu superat amb èxit les 3 proves. Ara coneixeu millor el vostre públic objectiu i, sobretot, i més important, a vosaltres mateixos. Però si no hem après res? Algun dia m'ho agraireu bé, tot això. No he entès res. Potser algun dia ho entendrem, però hem de seguir, perquè necessitem tenir els objectius clars d'aquesta campanya. Si no, anirem com pollastres sense cap. Ara, aneu, petits saltamartins. Fluïu. Perseguiu els premis. Jo me'n torno a les meves muntanyes.